Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Creuem França de tornada cap a casa. Deixem enrere paisatges que encara ens ballen els ulls. Per aquí afecta? Ja. Què és això? Un túnel. Ens endinsem al túnel de la A86. És a 2 nivells superposats dedicats només a vehicles lleugers. Té una longitud de 10 quilòmetres. És un dels més llargs de França per vehicles. I l'alçada és limitada. Bueno, avui li donem un repàs a la furgó. Tots aquests 2 mesos no l'hem netejar cap vegada. Un cop, poder. No ho sé. En qualsevol cas, ja la pobreta necessita un bon bany. L'atelier. Va, que tu no surts, l'important és el pastís. Pecat absolut, Dos pecatets. Però ens fotem això de cop? No és molt? Allò, anar arromossegant. I és molt, això. Els són tots iguals? Sí. Per aquí? Bueno, estem caminant, estem anant cap a Chartres, un caminet que surt del càmping molt xulo. Mireu quin riu més maco. Oh! Després d'un dia calorós, decidim sortir a estirar les cames i fer una volta pel centre de Chartres. De mica en mica, entre les teulades, comença a aparèixer la silueta imponent de la catedral. Les seves torres, visibles des de gairebé qualsevol punt de la ciutat, ens guien fins a la plaça. És acollonant, Impressionant aquesta catedral. Catedral de Chartres. Déu-n'hi-do. La catedral de Nostra Senyora de Chartres és un dels exemples més importants de l'arquitectura gòtica a França i va ser construïda principalment entre els segles XII i XIII després de l'incendi de 1194. Aquestes catedrals estan plenes de simbologia. Sí, però mira com estan decorades. La catedral mesura uns 130 metres de llarg i les seves 2 torres d'estils diferents arriben a 113 i 115 metres d'alçada. Aquí podem veure clarament les 2 torres. La de l'esquerra és d'estil gòtic i la de la dreta és d'estil romànic. S'han fet a diferents èpoques. La d'estil romànic es va construir sobre el 1100 i la de l'estil gòtic el 1500. Crec per un incendi que es va tenir que reconstruir.
El pòrtic reial és el més antic, segle XII, i representa a Crist envoltat dels seus apòstols i profetes. La plaça davant de la catedral. La gent aquí sopant, perquè és l'hora de sopar per ells. Aquí veiem el pòrtic sud, o pòrtic del judici final. Té un to més dramàtic i expressiu. Ara estem davant del pòrtic nord, dedicat a la Verge Maria. És d'un segle més tard, el segle XIII. Estem als peus de la catedral, Descansant una miqueta. aprofitant aquest airet que fa ara. Sí. S'agraeix. Són les 8 i es comença a estar bé. Sí. Aquestes són les cases que hi ha davant de la catedral. Realment a la tarda és quan es poden visitar millor les ciutats, i a més en un diumenge. No hi ha ningú. L'edifici del mercat és un cobert de ferro i vidre que s'ha conservat força bé i és un bon exemple del tipus de construccions de mercats alimentaris de finals del segle XIX. Ahir, degut a l'hora que era, no la varen visitar per dins, així que avui ho tornem a intentar. L'edifici actual es va aixecar sobre els restes d'una antiga catedral romànica i destaca per haver-se conservat gairebé intacte fins avui, cosa molt poc habitual en monuments d'aquesta època. La catedral de Chartres va ser declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO a l'any 1979. Avui continua sent un dels principals punts de pelegrinatge de França i un dels monuments més visitats del país, tant per la seva arquitectura com pel seu estat de conservació excepcional. Els seus vitralls són els millors conservats de l'Europa medieval. N'hi ha més de 170 finestres i a prop de 2.600 metres quadrats de vidre policromat. El color més famós és el blau de Chartres, un to profund i translúcid obtingut amb cobalt. Al paviment de la nau central hi ha un laberint de pedra d'uns 12 metres de diàmetre. Els peregrins medievals el recorrien com a símbol del camí espiritual cap a Déu quan no podien fer peregrinatges a Jerusalem.
davant tenim el Museu de Belles Arts. Bueno, i per acabar, a França, què, carinyo? Què mengem? Una cosa d'aquestes. Com es diu això? Una galet? Una galet. Això, una galet. Vaig a provar la galet. Aquí hi ha un museu, que és el Museu del Vitrall. Aquí t'expliquen coses sobre com es fan els vitralls, suposo. Anem a veure si val la pena entrar. El Museu del Vitrall presenta una exposició senzilla, però molt interessant, que explica pas a pas tot el procés de creació d'un vitrall des del dibuix inicial fins al muntatge final. A més, hi podem veure un vídeo explicatiu del procés que permet apreciar encara més la feina dels mestres vidriers. A més de la catedral, Chartres disposa d'alguns murals sorprenents repartits per diversos barris. A la plaça de les Alles trobem unes escultures un tant curioses. Qui tenim aquí? No sé, sembla el David i el Goliat. Anem a veure el Goliat, que no l'hem vist. El tenim. Sí, està desafiant. I això deu ser l'Ajuntament, no? Molt xulo. La Tere no pot evitar-ho. A la que veu una església, cap dintre. Por favor. L'església té orígens molt antics, però l'edifici que veiem avui sobretot és del segle XVI, construït en estil renaixentista amb elements gòtics tardans. Va ser restaurada al segle XIX després d'un període de decadència. Ja tens l'ànima neta? Ja tinc l'ànima neta. Vinga, som-hi! Sant Joan... Fora de casa. 2025 a França. Però Un cava francès. francès. Un cava Un parell francès. de truitetes a francesa Exacte, una truita a la francesa i una i coca. unes coques de França. Una coca francesa. Ara ens despedim a la francesa. Adéu. Sant Joan. Sant Joan. Yeah. Nit de Sant Joan. La nit de Sant Joan. Salut. No tenim petards, però farem pum-pum. Pum, pum. Encara no hem arribat a casa, però Sant Joan no espera. Així que celebrem la revetlla allà on som, amb cava i una coca improvisada. El viatge s'acaba, sí, però abans brindem pel camí fet i per l'esperança de tornar a viatjar ben aviat. Escolta, això està boníssim, eh? Us esperem en propers vídeos. Ep! I si no t'has subscrit, ara és el moment.